Hola, em dic Jordi i sóc membre de Som Intersindical. Aquest és un missatge per tots els treballadors de l'ICS i també de la funció pública. Aquests dies estem rebent molta informació sobre la composició del nou govern i l'elecció de la nova consellera de Salut que ens afectarà perquè prendrà decisions que ens tocaran a tots. Estem veient com des del govern es col·loquen familiars, amics i es fan pràctiques de nepotisme que ja ens fan pressuposar que estaran més preocupats del seu interès personal que no pas de la nostra sanitat pública. Per això calen sindicats que plantin cara, que no facin aquestes mateixes pràctiques de col·locar germans, de col·locar familiars, de col·locar amics. Des de Som Intersindical plantarem cara a aquestes formes de fer en defensa de tot el sector. És molta la feina que tenim, estem en un procés d'estabilització molt important que ens afectarà a tots i aquest vídeo només vol ser una crida a que treballem tots plegats, que participeu activament en les nostres campanyes que posarem en marxa ben aviat per tal de defensar la sanitat pública, de defensar els treballadors de l'ICS i també ho faig extensiu a la totalitat de la funció pública, a altres treballadors de la Generalitat, en altres àmbits, a l'educació, a la pròpia institució, i us animo a comptar amb nosaltres i a participar de les nostres campanyes i a tirar endavant, frenar qualsevol intent de privatització que es vulgui tirar endavant, que de segur que està a la carpeta d'aquest nou govern, però també segur que podem aturar-los plantant cara. Moltes gràcies i endavant. Comptem amb tots vosaltres.